Hola família, estem aquí a la Seu, hem acabat l'entrenament i ara anem cap a Andorra, a la Seu de Creant, perquè tenim roda de premsa de presentació de la temporada 2026. Estem a una setmana de començar la primera Copa del Món i aquest serà el vlog, una mica modo focus, modo competició, espero que us agradi. Bueno, hem acabat l'entreno, fa 5 minuts, i hem de pujar ràpid a la Seu de Creant per fer una roda de premsa, presentació de la temporada 2026, o sigui que estic fent córrer el càmera enrere. Vinga, som-hi! Sí, doncs anem a fer la roda de premsa a Creant, presentació de la temporada 2026, perquè són el meu patrocinador número 1. I bueno, així posem sobre la taula objectius, una mica calendari, com ens trobem, com comencem la temporada i ja està, en realitat serà un pim-pam i donarem tret de sortida en aquesta temporada 2026, que ja tenim ganes, tio. Sí, com aquest any, diguem que l'especificitat és que hi ha algunes competicions que compten per a la selecció olímpica i són 3 competicions, que són el Campionat del Món a Oklahoma, la Copa del Món a la Seu i la Copa del Món a París. I aquestes 2 Copes del Món són a finals d'agost, al setembre, si no m'equivoco. Llavors, aquestes primeres Copes del Món segueixen sent Copes del Món, que no està mal, però no ens comptem per la classificació olímpica, o sigui que prioritzem una miqueta més les altres. No m'he clar, evidentment, com que ja comença la classificació olímpica aquest any, ja és un pensament que poses al cap implícitament i clar que hi comences a pensar, perquè l'objectiu comença ja. I no és el 2027 comença el camí cap a Los Angeles, sinó que el camí cap a Los Angeles comença ara, aquesta temporada. O sigui que sí, ja comença a estar aquí. Los Ángeles deu molar, no ho he vist, bueno, ni ho veuré. Clar, és Oklahoma, no, vosaltres? Clar, Los Ángeles estarà guai. Si es dona la d'esto que hi vaig, després ja me'n vaig a Los Ángeles, ja t'ho dic ara. Clar, el canal vostre està a Oklahoma. Oklahoma, que no sé quants mils de quilòmetres està. De Los Ángeles, clar. I Oklahoma no és Los Ángeles, ja t'ho dic ara. Oh, t'ho dic ara, bueno. Està xulo, està xulo. Amèrica profunda, cowboys, pistoles, petroli i ja està. I calor. I calor, molta calor. En principi havíem quedat aquí, amb el míster. Aviam si arriba. Però jo pensava que anava per davant, Què estàs estudiant? No, la... Una més. Ojo la senyora. Estàs preparat o no? No. No és l'esperit, Cristian, no és l'esperit. Sempre sí. Està bé, no estic preparat. No? Sempre estic preparat. Vale, doncs això. Això és el que volem sentir. Hola. Ah, vale. Ah, vale, cariño. A la Maria. Vale, cariño. Bueno, un any més ens trobem a la Seu de Creant. Segueixen sent una part molt important del nostre equip, o sigui que gràcies. Nova temporada, nous objectius, però l'afrontem de la mateixa manera, amb la mateixa mentalitat i la mateixa competitivitat que ens caracteritza.
I això vol dir que serà una carrera de resistència perquè, com us ha dit, arribarà fins al 2028. O sigui que per això tenim una mica l'objectiu d'optimitzar els recursos que tenim per estar al màxim, per buscar aquest màxim rendiment en les competicions més importants. Però tot i això, no només comencem aquesta temporada 2026 pensant en la classificació olímpica, al final és una temporada més i ens agrada pensar en el llarg termini, més a dir què és el que volem, a on volem arribar, què és el que volem millorar i per això sabem que hem d'estar a cada competició rendint al màxim nivell. Per això, sigui classificatòria olímpica o no, el meu objectiu a la línia de sortida de cada competició que faci serà el mateix, que serà estar entre les millors. Sistema, primera fase, tenim 3 possibilitats per aconseguir la plaça olímpica. La primera són 9 competicions puntuables, que es faran del 2026 al 2027. Com us he dit, 3 són la final de temporada, que és el Mundial, Copa del Món de la Seu i París, i 5 tot l'any de l'any que ve, 2027, perdona. Són 6 competicions, 5 copes del món i el Mundial a la Seu. Com us he dit, tenim 2 competicions a la Seu, són 2 competicions molt importants, que no valdrà només remar bé, sinó haurem de ser excel·lents. Bon dia pel dematí. Avui he decidit venir a les parròquies d'Altes d'Andorra. Tenia matí lliure, així que he vingut a Ordino i ara em dirigeixo a pujar al Casamanya amb uns dies que no faig, que no vinc a la muntanya, o sigui que en tenia moltíssimes ganes i la veritat és que ha estat preciós. Està estupendo. Bueno, família, pues ens queda una setmaneta abans de marxar a la primera Copa del Món. Ens falta un entrenament, últim entrenament a l'aigua. El farem amb la Núria Vilarrubla, canoista de l'equip espanyol i una bona amiga meva. I res, després el plan serà carregar trastos, molts trastos, marxar cap a Praga, el Cristian conduirà la furgoneta i jo anirem a avió, i tenim una setmana i mitja a Praga, primera Copa del Món, i directament ja encadenem cap a segona Copa del Món a Augsburg, Alemanya, i després ja tornarem aquí a descansar una miqueta abans del Mundial.